Guanyem Badalona. Sota aquest nom es presenten a les properes eleccions del mes de maig els integrants de la plataforma Crida per Badalona, una agrupació sorgida el passat mes d'octubre de la mà d'alguns integrants de la secció local de la CUP, Esquerra Unida i Alternativa, i impulsors del moviment 15M, entre d'altres. Volen convertir-se en una alternativa real a formacions polítiques tradicionals. No descarten, però, unir-se d'altres propostes similars de cara als comicis municipals, com ara la plataforma Per Guanyar o Podem. Guanyem Badalona ha estat el nom triat amb el qual concorreran a les eleccions els membres de la plataforma Crida per Badalona. Ha estat l'escollit amb el 54,5% dels vots a través d'una elecció telemàtica. El nom recorda la formació impulsada per Ada Colau, Guanyem Barcelona, en què s'emmirallen els promotors de Guanyem Badalona. Els integrants de l'agrupació començaran a treballar en les bases del seu programa electoral a partir del 10 de gener, data en què celebraran una nova assemblea que ha de servir per començar a desgranar el seu ideari. Tot i que Guanyem Badalona avança en solitari cap a les eleccions municipals de la pròxima primavera, no descarten arribar a acords amb altres moviments d'esquerra en els propers mesos. Es tractaria de Podemos, que encara ha de triar entre 4 candidatures possibles, o Per Guanyar, una plataforma nascuda de la mà de l'ecosocialista Carles Segués a títol individual i la portaveu de la PA a Badalona, Montse Garcia, entre d'altres. Sí que estem en un moment de recomposició del taulell polític i que és normal que una mica des de les eleccions tothom vulgui posar-se a la casella de sortida, que hi hagi moltes iniciatives d'aquest tipus i tal, però que estem convençuts que si realment l'ànim de la majoria d'aquestes plataformes és honest i és sumar i és unes ganes reals de fer una nova política, nosaltres no tenim cap mena de dubte que sumaran i que no dividiran el vot. Mentre Guanyem Badalona espera a principis d'any per votar les bases del seu programa electoral, de moment ja treballa mitjançant diverses comissions de treball que els han de permetre aproximar-se a la ciutadania.